Alimentar-se bé durant aquest període de confinament per la Covid-19 no té per què ser difícil i, de fet, no existeixen receptes màgiques. El més important, com sempre, és seguir una dieta completa i el més variada possible que ens aporti tots els nutrients que el nostre organisme necessita per al seu bon funcionament. Alguns nutrients, però, tenen un paper específic sobre el sistema immunitari i durant aquesta etapa resulten d'un interès especial. És el cas de minerals com el ferro, el seleni, el coure o el zinc, vitamines com la A, la C, la D, la E, els folats i les del grup B i els àcids grassos omega-3. Hi ha tres idees que són claus per alimentar-se bé en general i en concret durant aquest període. La primera és que els nutrients han de procedir dels aliments i que no hauríem, per tant, d'ingerir suplements per compte pròpia. La segona és que hem de minimitzar, si més no al màxim, el consum de productes processats, ultraprocessats en concrets. Aquests realment no són aliments, són preparacions industrials comestibles d'una baixa qualitat nutricional i acostumen a tenir un valor energètic molt elevat. Per contra, hauríem de prioritzar el que són els productes frescos, les matèries primes o primeres. Per tant, escollir una poma en lloc d'un suc o una compota comercial comprada en el supermercat, ingerir una crema de verdures casolana feta per nosaltres a partir dels productes frescos en lloc de comprar-la a la botiga, un filet de lluç en lloc d'un surimi o unes barretes precuinades, o un pa elaborat amb massa mare i farina integral en lloc d'un pa de molla comercial. Dit això, idees concretes per alimentar-nos bé serien les següents. En primer lloc, consumir el màxim de productes vegetals. Aquests haurien de ser la base de la nostra alimentació. És el moment de recuperar, de posar en valor el consum de fruites, de verdures, d'hortalisses, de tubercles, de cereals, idealment en la seva versió integral i no refinada, de recuperar els llegums, els fruits secs, que si bé és cert que tenen un contingut calòric més gran que potser altres aliments d'origen vegetal, contenen greixos saludables del tipus insaturat. Incorporar, per exemple, llavors com les pipes de gira-sol o de carbassa, etc. És important que tots aquests aliments vegetals els consumim combinats, que li posem color als nostres plats i que entre ells els complementem. D'aquesta manera podem aconseguir plats des del punt de vista nutricional molt complets. Una molt bona manera de fer-ho, que a més pot ser divertida, és elaborant sopes i amanides on hi cap pràcticament de tot i són molt sostenibles. La segona idea seria que podem consumir aliments animals si ho desitgem, però en cap cas haurien de ser la base de la nostra alimentació. Els ous constitueixen una bona font de proteïnes, són aliments, a més, molt versàtils i molt assequibles. Podem consumir carns, sempre carns magres, carns blanques, evitant o reduint al màxim el consum de carns vermelles i sobretot les més greixoses. El peix, una molt bona opció a l'hora d'ingerir proteïnes i àcids grassos omega-3. I en aquest capítol dels productes d'origen animal, especial esment per reduir els derivats càrnics com els embotits i els fiambres, per al que dèiem fa un moment. Atenció especial a les maneres com preparem els aliments, a les tècniques culinàries. Hauríem d'escollir aquelles que afegeixin poc valor calòric als nostres plats i que siguin cuidadoses amb la composició nutricional dels aliments. Per tant, escollir el vapor, els guisats i estofats lleugers, la planxa, en lloc dels fregits o de les barbacoes, si a algú li és possible preparar-les, o dels fumats. En qualsevol cas, utilitzar sempre olis de qualitat, com els olis d'oliva verge. Finalment, dos aspectes més. Un és el de la ració dels aliments. Són dies en els quals ens movem poc, estem ficats a casa,
moltes hores i, per tant, hem de vigilar la ració dels nostres plats. En qualsevol cas, no convé obsessionar-nos i recordar que sempre lo important és la qualitat i no la quantitat del que mengem. I finalment, la hidratació. Molt important mantenir un bon nivell d'hidratació. Escollirem sempre l'aigua com a beguda d'elecció en tots els plats i entre àpats, aigua de l'aixeta, aigua mineral. Una bona manera d'ajudar a la hidratació és consumint tisanes, infusions, cafès, si no ens treu la son, evitant el consum de begudes ensucrades i de begudes alcohòliques. Aquest és un període que no és gens fàcil per ningú, però és també una oportunitat per millorar la nostra alimentació i, si ho fem acompanyats, ho fem en família, una oportunitat per millorar les bases d'una alimentació saludable, fonamentalment entre els més joves de la casa.